tinguin un any més de nou, després de 2 anys, per triar un altre cop una nova pupilla i unes noves dames. Arriba l'hereu, Adrià Martos, l'acompanya la regidora de Festes i Tradicions, Meritxell Fenoll. La dama d'honor, Anabel Cano, l'acompanya el regidor de Cultura, Roc Carulla. I per acabar, la pupilla, Alba Soler, l'acompanya l'alcalde del municipi, Jaume Remenca. Calla, calla, per què encara haurem de trucar una ambulància? És que aquesta dona que tinc és que quan es fica molt nerviosa li entra un atac d'ansietat i sempre estem igual. Calla tu, Josep, Calla tu, Josep, perquè encara no em poses més nerviosa. D'acord, no podem deixar que se'ns escapi això de les mans, que fa 2 anys aquí ja vam tenir merder també amb una dona gran que va venir a rebentar tot l'acte, que deia que era la iaia de no sé qui, ja que no vam tenir una bona entrada, els donem una bona sortida, sisplau, podeu pujar. Com tots ja deveu saber, avui és un dia important per nosaltres. Després de 2 anys, donant a conèixer el nostre poble, arreu de Catalunya, descobrint nous costums, tradicions i fent amics, toca posar fi al nostre camí com a pubilla, dama i hereu de l'escola. Som conscients que potser no hem pogut aprofitar tots els moments que ens hagués agradat i que el pubillatge ens ha donat l'oportunitat de viure. Per aquest motiu, ens agradaria donar les gràcies a totes aquelles persones que ens han donat suport, així com a les entitats que ens van presentar, a l'Ajuntament per la importància que ha donat a la figura de la pubilla, la dama i l'hereu en els actes celebrats al poble, i als regidors Mireia Mazdano i Roc Carulla, que ens han acompanyat durant aquest temps. Per últim, ens agradaria donar les gràcies a les nostres famílies i amics per ser presents sempre, que els hem necessitat durant tot aquest temps. Per acabar, voldríem desitjar molta sort a les noves escollides i dir-los que gaudeixin d'aquests 2 anys que els tocarà viure, que els aprofitin tant com puguin. I ara sí, moltes gràcies per la vostra atenció, esperem que acabeu de gaudir de l'acte i que passeu una molt bona festa major. Visca el Barça! Visca Catalunya! Improvisem una cosa, jo com ja portava el discurs fet, llegirem el meu discurs i amb la meva extensió, perquè tu molt breu, carinyo, no ets. No, ja. Amb una sola pàgina hi ha un temps per introduir-lo, perquè en canvi tu t'introdueixes, fas l'exposició, ja conclous... És igual, anem al gra. Després d'aquest malentès, avui m'agradaria parlar-vos sobre el per què m'identifico i sento Catalunya com el meu país i no Espanya. Evidentment, en tinc molts de motius, però el més important és perquè veig que les tradicions d'aquí són les que em representen i que sento com a pròpies i no les del país del costat. Veus, amb això sí que puc estar d'acord amb tu i crec que justament a Balsareny és una bona ocasió per dir-ho, perquè teniu, per exemple, la festa dels Traginers, que és una festa en la qual podem rememorar el nostre passat rural i descobrir quines són les activitats que feien els Traginers. Bé, com ja sabeu, ens trobem a Vigílies de la Diada de Sant Jordi, uns dels dies més importants pels catalans, i si em permeteu, m'agradaria explicar-vos una llegenda. Aquesta llegenda ens explica que fa molt i molt de temps, en un lloc molt llunyà, hi havia un drac monstruós, amb les ungles llargues i l'alè de foc, que atemoria el poble, en matava la seva gent i s'empassava les persones vives. Els ciutadans d'aquest petit poble, però, que alhora era un poble ric en cultura, en tradicions i amb una història centenària, van decidir establir un sistema de prioritats i crear un conjunt de normes que els protegís com a poble davant la impotència que sentien davant d'aquell drac infernal. Reunits a la casa consistorial el dia 17 d'abril del present, representants de les entitats, societats de pescadors, grups de rescat, Mans Unides, Cavalcada de Reis, Comissió de Carnestoltes, Geganters i Grallers, Comissió de Traginers, Pastorets de Balsareny, Coral Sant Esteve, Centre Excursionista, Agrupació de Defensa Forestal, Associació de Propietats Forestals, Pubilla de Balsareny, Dama d'Honor de Balsareny i Regidor de Cultura, acorden nomenar com a Dama d'Honor de Balsareny a Eva Fernández Piedra. I finalment, nomenar a Pubilla de Balsareny a Laura Calvera Serra.
Moltes felicitats, Maria. Sí, una cosa que tenen les fotos. Bé, doncs això, enhorabona a les dues i després de donar-nos l'enhorabona potser seria el moment de posar-los la banda.